Una delegació del Consorci Local per al Desenvolupament de les Xarxes de Telecomunicacions, LocalRed, ha visitat Viladecans per interessar-se pels projectes de fibra òptica i Smart School de la ciutat. El recorregut ha inclòs una trobada al Node que dona el servei de fibra, on s'han detallat els procediments que el municipi va dur a terme per esdevenir operador neutre de telecomunicacions. A l'escola Viladecans 4, la comitiva ha pogut comprovar de primera mà algunes de les novetats tecnològiques que incorpora, com les pissarres digitals o els sistemes d'eficiència energètica.